el que jo estic acostumada a desenvolupar. Una miqueta el paper de bambú és prou fort per treballar amb aquest, o és un paper molt delicat en aquest aspecte? El paper fet a mà és molt resistent, encara és molt delicat però al mateix temps és molt resistent, perquè està fet amb fibres molt llargues i per tant això permet un tractament mullat del paper i que no es trenqui. I si pinta sobre sec, després de l'assecar-se es creen aquestes formes que veieu aquí, però que jo evidentment no les buscava, jo el que volia era plasmar alguna cosa sobre aquest paper, no? I després ha sortit el que ha sortit, és a dir, jo no busco res, sinó que surten coses. Va.